La ciutat de València blindarà les tapes de clavegueram i també la xarxa de cables de la llum amb un innovador sistema antifurt. Els contem. Es tracta d'un spray que impregna ADN sintètic en el coure i que permet a la policia identificar-lo en el mercat negre. Cada any l'Ajuntament destina 200.000 euros a reparar estos furts. Furtar metall, especialment coure, és el delicte que més ha crescut a Europa en els últims anys. Només a la ciutat de València desapareixen cada any 50 quilòmetres de cablejat públic amb un cost per al consistori de 200.000 euros. A partir d'avui, la policia local posa en marxa dos sistemes antifurt de manera experimental. El primer consisteix en un spray que impregna les tapes del clavegueram i els cables amb un ADN sintètic. Una vez el cable está marcado, queda identificado con un código único. Podemos detectar que está marcado con la luz ultravioleta. La policia local, amb un lector com este, identificarà en el mercat negre al propietari del cable. A més, l'esprai es pot col·locar en diferents espais perquè es llança automàticament en cas d'intromissió d'un lladre. S'impregna de manera indeleble durant 6 mesos i permet després la identificació. El segon sistema antifurt consisteix en la instal·lació d'un aparell connectat a la xarxa d'il·luminació que ens envia informació de manera contínua a una pantalla com esta. Podemos ver en verde si la instalación es correcta. Si hubiera algún tipo de corte de suministro o de manipulación indebida, nos aparecería en rojo en la pantalla y enviaría alertas a todos los dispositivos. Este sistema s'aplica ja en diversos països de la Unió Europea amb resultats molt positius. La Guàrdia Civil